los científicos de ningún nadador muy especial. Nada lo verás. Nada lo verás. Va néixer el 1815 a Londres. Va ser astrònoma, escritòria i informàtica. Ara li farem unes poques preguntes. Ara ho veurem. Què van descobrir? Vaig ser la primera a veure que una màquina es podia programar per solucionar problemes de qualsevol mena. Què vas inventar? Vaig crear un sistema el primer sistema de la història per poder donar instruccions a una computadora. Fins aquí el canal de la Radio Científica. Adéu.